Et dono la benvinguda a una nova píndola lingüística en català. El vídeo d'avui és supercurt perquè l'explicació és molt senzilla. Parlarem de la diferència entre alhora, escrit junt, i alhora, escrit separat. Comencem. Alhora, junt, en una sola paraula, és un adverbi que vol dir al mateix temps. Per exemple, escrivia i alhora parlava, o es van despertar tots alhora, sinònim de al mateix temps. En canvi, a l'hora, separat, fixa't que tenim la preposició a, l'article apostrofat i el substantiu hora. Fa referència a la unitat de temps. Per exemple, a l'hora de sopar sempre ha de fer alguna cosa més important. Aquí parlem literalment de l'hora de sopar, que poden ser les 9 de la nit, per exemple. O quan diem quedem a l'hora que et vagi bé, també fem servir l'expressió separada, que vol dir quedem quan et vagi bé, a les 3, a les 4, a les 5. Veus la diferència? Ara ja ho saps. S'escriu junt quan significa a un mateix temps i separat quan vol dir al moment de. Si he resolt el teu dubte, no t'oblides de deixar-me un m'agrada. M'ajudarà molt. Fins pronte!